Bon dia, Xantalitos, Xantalites, hola Badalotis. Doncs avui us porto jo el conte des del jardí de casa meva i us representaré el conte del Patufet. Abans de començar, volia felicitar a l'Ale, que ahir va fer 4 anys, i a la Gala, que el dia 20 de març en va fer 6. Felicitats a tots dos, de part de tot l'equip. I comencem amb el conte. Vet aquí una vegada, una mama, un papa, que tenien un fillet tan petitó, tan petitó, tan petitó, que li deien el Patufet. Un bon dia, el papa se'n va anar a treballar al camp. Adeu, adeu Patufet, adeu mama, me'n vaig a treballar, fins després. La mama i el Patufet es van quedar a casa i la mama es va posar a cuinar el dinar per al papa. Mentre estava cuinant, es va donar compte que no tenia safrà. S'havia quedat sense safrà. Ah, m'he quedat sense safrà, no puc cuinar el dinar d'avui. I el Patufet li va dir: Mama, puc anar jo a comprar safrà? Puc anar? Ah, però com vols fer-ho, Patufet? Si tu ets molt petitó, no veus que no et veuran per al carrer? No et preocupis, mama, jo aniré cantant i així, si no em veuen, em sentiran. La mama no es sentia molt segura i va dir: bueno, està bé, Patufet, però tingues molt de compte. Llavors li va donar un dinaret. El Patufet va agafar el dinaret, va sortir de casa i tot cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Va arribar a la botiga on li venien el safrà i va dir: hola, que em donaríeu un dinaret de safrà? El dependent, que mirava i mirava, sentia una veu però no veia el Patufet. Qui hi ha? Qui parla? Ei, sóc aquí, vull un dinaret de safrà. El dependent va veure el dinaret, va agafar el dinaret i va deixar una paperineta de safrà. El Patufet va agafar el safrà i va tornar cap a casa. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Quan va arribar a casa i la mama va veure que el Patufet havia portat el safrà, ai, que bé, Patufet, que bé, ja tinc safrà per cuinar, ja tinc safrà per cuinar. Va seguir cuinant el dinar i el Patufet, que es va quedar amb les ganes de sortir més al carrer, li va dir: mama, puc anar-li a portar jo el dinar al papa? Sisplau, aniré cantant. I la mama: ui, no, Patufet, no em sento gens segura perquè has de travessar tot el poble, has d'anar fins al camp, l'hort queda molt lluny, no em sento gens segura. Va, mama, sisplau. I el Patufet li feia tanta il·lusió i va insistir tant que la mama va dir: bueno, vale, Patufet, però tingues molt de compte, per al camí, que ningú et trepitgi ni et faci mal. Llavors li va donar el cistellet que havia d'anar a portar el pare. El cistell era més gran que el Patufet. Llavors el va carregar sobre el cap i va anar caminant per al poble cantant: patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. La gent del poble sentia una veu i veia un cistell, però no veia el Patufet. Llavors s'espantava i se n'anaven corrent. Què és aquesta veu? Què és aquesta veu? Què és aquesta veu? El Patufet va seguir caminant fins a la sortida del poble. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu el Patufet. De cop es va posar a ploure. I el Patufet, una mica espantat, va dir: m'haig d'amagar. I es va amagar sota d'una col. Mentre esperava la pluja, per allà al camp
hi havia un bou que tenia molta gana. I va anar caminant, fins que va veure la col i va... quina pinta que té aquesta col, me la menjaré sencera, I d'una mossegada es va menjar la col, sense saber que a sota hi havia el pobre patufet. A la tarda, quan ja es feia fosc, el pare va tornar a casa. Patufet, mare, que sou a casa? Hola, sí, ja has arribat de treballar? I el patufet on és? Com que on és el patufet? No estava amb tu? No, que l'he enviat a portar-te el menjar? Com que l'has enviat a portar-me el menjar? Però si a mi no m'ha arribat el menjar. S'ha perdut per al camí. Tots dos estaven molt preocupats. Què podem fer? Sortim a buscar-lo, que segur que està per al camí. Llavors van sortir de casa i van anar per tot el poble. Patufet! Patufet, on ets? Patufet! Es trobaven amb la gent del poble i li preguntaven: què heu vist el patufet? No, jo no he vist cap patufet. Qui és el patufet? És el nostre fill que s'ha perdut. Jo no l'he vist pas. Patufet! Hola, que has vist el patufet? No, jo no he vist el patufet, que l'heu perdut. Ai, busquem-lo. Patufet! I tot el poble buscava el patufet, i ells van seguir el camí cap al camp de casa del pare. Patufet! On ets? I el patufet, des de la panxa del bou, els va sentir i cridava ben fort: «Soc a la panxa del bou, que no hi neva ni plou!» Però els pares no el sentien. «Patufet!» cridaven molt fort. «On ets?» «A la panxa del bou, que no hi neva ni plou!» I al pare de cop li va semblar sentir una veu que venia del bou. Es va apropar una mica més. «Patufet, on ets?» «A la panxa del bou, que no hi neva ni plou!» «Oh, sí, és aquí dins! I què podem fer? Llavors la mare va pensar: li podríem donar de menjar al bou, menjar, fins que sortia el patufet. Van anar a buscar molt de menjar i li van començar a donar menjar i més menjar al bou. El bou menjava fins que es va inflar tant que va fer un pet i va sortir el patufet. Visca! I estaven tots tres junts. I conte contat, conte acabat.